Bona tarda a tothom. Avui tenim un altre fòrum telemàtic de patrimoni industrial de l'associació de l'AMTAIC, l'Associació del Museu de la Ciència i la Tècnica i d'Arqueologia Industrial de Catalunya. Tenim el nostre company, amic i comparteix amb nosaltres la junta directiva de l'AMTAIC. El tema que parlarà el Pere Fàbregas serà de camps fora muralla a centre de ciutat. 1000 anys d'història de Barcelona a la plaça de Santa Anna, actual Portal de l'Àngel. El Pere Fàbregas és historiador, escriptor i conferenciant, especialista en història d'empreses, entitats, institucions i personatges, amb 7 llibres publicats, guanyador del Premi d'Història de l'Ateneu de Sevilla 2001 i del Premi Bonaplata d'Estudis 2019. Addicionalment, ha publicat pròlegs, capítols i col·laboracions a més de 70 obres editades a Espanya, l'Argentina i Mèxic, havent presentat més de 100 ponències en diferents congressos i conferències i publicat multiplicitat d'articles en revistes i premsa. Actualment és president de la Coordinadora Catalana de Fundacions, vicepresident de la Fundació Barcelona Formació Professional, president d'honor de SADE Alumni i membre de la Junta Directiva de l'Associació del Museu de la Ciència i de la Tècnica i Arqueologia Industrial de Catalunya. Això per una banda, i el desenvolupament tècnic d'aquest fòrum anirà d'aquesta manera. El nostre ponent, en Pere Fàbregas, tindrà 1 hora per parlar. I després hi haurà, per ordre de contestar a les preguntes, per ordre al xat, segons es va escrivint, i tindrà mitja hora, per favor, preguntes concises i que quedi fàcil de contestar. Moltes gràcies, Pere. Quan vulguis ja pots començar. Sí, bé, gràcies. Bona tarda. En primer lloc, agrair la invitació de l'Associació del Museu de la Ciència i la Tècnica, agrair la vostra presència virtual. Som un grapat de persones. Agrair l'amable presentació de l'Assumpció. Si voleu posar preguntes, jo us recomanaria que les escriviu al xat, que som massa gent i és molt difícil que puguem dialogar amb facilitat. Si les escriviu al xat, mirarem al final de contestar el que puguem. Comencem, si us sembla. Com heu pogut veure, el tema és ambiciós, és un repte, parlar de 1000 anys d'un tros del centre de Barcelona no és senzill i menys en poca estona. Per tant, jo vaig compartir una presentació en pantalla i segueixo parlant. Llavors, bé, això seria la caràtula. Realment, del que anem a parlar és d'un tros, com heu vist en el programa, en què jo deia, aquí, en aquesta zona, el mapa que veieu és la Barcelona, aquesta ratlla vermella és la muralla romana, i el que hi ha fora és, diguem, fora la muralla romana. El punt vermell que es veu a dalt és Santa Anna, per tant, no arriba fins a la plaça Catalunya i això és una època en què encara hi ha més camps que no pas cases fora muralla. La gent viu dintre la muralla romana. En aquests espais, en aquest parc que hi ha el requadre aquest vermell, que és del que parlarem, que és allà on hi havia el convent de Montsió, que és la zona de Portal de l'Àngel, Montsió, carrer Comtal i després per darrere el carrer Margós, que és allà on hi ha també la seu, hi ha hagut molts anys la seu de la Catalana al Gas. Com diu aquí en què s'han fet de tot. Hi ha hagut tornejos medievals, hi ha hagut convents, monestirs, frares de diferents tipus, monges, fabricants tèxtils, la seu d'una companyia de l'IBEX, un teatre, s'hi va crear el Liceu, hi ha hagut casernes de militars diverses vegades, llocs d'artistes com els Quatre Gats, parlarem d'arquitectura gòtica, modernista, noucentista, en fi, en definitiva, una mica d'una història. Té una característica molt especial, aquest tros. I és que aquí han passat moltes coses, però bàsicament tot el que hi ha hagut aquí sobre, bàsicament, es conserva, perquè hi ha moltes coses que hi ha hagut aquí que s'han mogut pedra a pedra en altres llocs i per tant es poden veure el que hi havia abans i el que hi ha ara. El programa seria una mica aquest, parlar de 1000 anys sempre és agosarat, són molts anys, per tant intentarem anar el ràpid que puguem. Això comença l'any 1000. L'any 1000, Barcelona és una ciutat
per dir-ho d'alguna manera, més aviat podríem dir que és un poble, que té uns 1.500 habitants i ocupa unes 12 hectàrees, que serien 12 manzanes de l'Eixample, per dir-ho senzill, no? La gent vivia dintre d'aquell perímetre que hem vist de la muralla romana, i encara dintre d'aquesta muralla romana no estava allò atapeït com a l'època gòtica, sinó que aquí realment encara hi havia camps, horts, llocs per construir, etc. No s'arribava a omplir. Aquí ja per començar, tindríem que fixar-nos en el Concili de Clermont, que és el que fa l'any 1095, que es convoca la primera creuada. Això portarà a que es creïn les ordres militars, teniu aquí, Sant Sepulcre, els Hospitalers i els Templers, que seran protagonistes d'aquesta història al començar, i quasi immediatament venen els problemes successoris de la Corona d'Aragó, que també té a veure amb això. Els problemes successoris de la Corona d'Aragó, sabeu perfectament, la història de la Peronela, d'Alfons I el Batallador, mora sense descendència i diu al regne d'Aragó, que llavors era Aragó, Navarra i diverses coses més, el deixo a les ordres militars. Els nobles d'Aragó diuen que no, i fan rei el seu germà, van a un convent i el treuen, el Ramir II el monjo. Aquest es casa ràpidament, té una filla que és el Peronela, el Patroní, o digueu-li com vulgueu, que és la que el Ramon el monjo, que és espavilat, diu, amb el Ramon Berenguer IV arriba a un acord que quan té un any la nena i diu, et casaràs amb ella, però mentrestant em portes al regne, que tu en saps i jo no. Llavors, el Ramon Berenguer es posa a negociar amb els ordres militars, sembla que això no tingui res a veure, però té a veure, i aconsegueix que renuncin als seus drets, perquè eren els hereders del regne, els amos, a canvi de que els hi deixin fer convents i cases i castells arreu del territori. Això s'hi arriba al 1140, el 1141 ja apareix l'Orde del Sant Sepulcre a Barcelona. L'Orde del Sant Sepulcre rep una sèrie de donacions de terrenys que bàsicament són els que fan, per dir-ho d'alguna manera ràpida, l'església de Santa Anna. Tota aquella zona de Santa Anna, allò és el Sant Sepulcre que ho fa. Rep una donació que és entre el carrer Canuda, plaça Catalunya, Rambla i Portal de l'Àngel actual. I allà fa, doncs, què mira de fer allà? Primer s'instal·len els monjos. Després comencen a cedir terrenys amb emfiteusi, amb l'obligació d'edificar. Emfiteusi és com un lloguer a molt llarg termini, que a canvi d'una renta el propietari deixa que un altre faci una cosa allà, propietari feudal, això és legislació feudal, i comença a urbanitzar la zona que es comença a conèixer com la Villa del Sant Sepulcre. Doncs una zona que ja no és només allà on estan els monjos, sinó és una zona més ampla. Reben més donacions i aquí ja comença a aparèixer l'altre costat del que ara és el Portal de l'Àngel, és a dir, la zona que volem parlar, el carrer Comtal, Montsió, carrer Estruc, tota aquesta zona de què estarem parlant tot el rato. Aquí ja comencen també a fer l'església de Santa Anna, i amb això ja estem, sembla que no, hem corregut molt, el 1177 o por ahí. Llavors, quan arribem al segle XIII, els anys 1200, són els anys del gran desenvolupament de Catalunya. Són els anys en què el Jaume I, que és un senyor que fa uns 2 metres, governa 64 anys, fa l'expansió a Mallorca i València, crea el Consell de Cent, el Pere II el Gran, que el succeeix, estableix el Consolat del Mar, atorga independència econòmica a Barcelona, després Alfons II institueix la Diputació del General, la Generalitat, i tot passa al segle XIII. Però al segle XIII passen també una cosa molt interessant, que és que apareixen les ordes mendicants, que són grans protagonistes d'aquesta història. Fins a llavors, el que fan els monjos, per dir-ho d'alguna manera, viuen en monestirs, allunyats de la gent, amb grans propietats, per dir-ho d'alguna manera, viuen de renda, i es dediquen a estudiar i a resar. Llavors, l'invent de les ordes mendicants és uns frares que viuen en un convent al mig d'una ciutat, que demanen almoina pels carrers, vull dir que es relacionen amb els ciutadans i que tenen a veure amb la societat en què viuen. Llavors comencen a aparèixer ordes mendicants, vull dir, veieu aquí trinitaris, franciscans, dominics, agustins, carmelites, etc. I això fa que es creïn molts convents. Com veieu aquí, a Barcelona, als segles IX i X, es van crear 3 convents, al segle XI cap, al segle XII 2, i quan arriba al segle XIII de sobte apareixen 10 convents. Aquests 10 convents són, vull dir, els 15, això són tots els 15 convents fins al 1291. Aquí, com veieu, hi ha Santa Anna, de l'Orde del Sant Sepulcre, hi ha a la dreta els frares del Sac,
que són els germans de la penitència Jesucrist, que són protagonistes clars de la nostra història. Després ens sortirà els canonges agustinians de Santa Eulàlia del Camp, els que estan en negreta. Vull dir que, però, esclar, en molt pocs anys es fan molts convents. Sembla la ciutat dels convents. Si mireu un mapa d'aquesta època de Barcelona, situeu els convents, tant d'homes com de dones, veureu que a cada cantonada hi ha un convent. És a dir, pràcticament fora de la muralla romana, al mig del camp, el que trobes són convents. Llavors, quan fan la segona muralla, aquests convents queden, diguem, protegits dintre la ciutat menys un, el de Santa Eulàlia del Camp. Si tornem al planell anterior, ja comencem a identificar coses. Vull dir, veieu aquí el punt vermell a Santa Anna. El que es diu la Villa del Sant Sepulcre és més o menys aquest contorn. I el que serà el futur monestir de Montsió, que serà el centre que parlarem durant una estona, és una mica sota, és a dir, seria aquesta part entre el carrer Montsió i el carrer Condal. Llavors, els Frares del Sac és un ordre mendicant que es crea a la Provença als voltants del 1250, aquest senyor, el Ramon Atenulf, com a germans de la penitència Jesucrist, que la gent els coneix popularment com els Frares del Sac perquè van amb uns hàbits que semblen un sac, i que a més tenen un ordre molt estricte que els hi prohibeix rentar els hàbits mai. Només els poden expulsar. D'aquí vindrà, perquè estava darrere del seu convent, el carrer d'Espolsa-sacs que hi ha a Barcelona. Espolsa-sacs és un petit carrer paral·lel al Portal de l'Àngel, que és teòricament allà on els monjos, els frares del sac, expulsaven els seus hàbits. I d'aquí ve l'Espolsa-sacs. Apareixen a Barcelona i compren unes terres en aquesta zona, el Bartomeu Robert, això hi ha els papers d'això, el bisbe de Barcelona, en lloc que ara és el Portal de l'Àngel, es deia la plaça de Santa Anna. Això passava el 1261, que és quan es comença a fer la segona muralla de la ciutat i a tirar la muralla romana. Llavors van comprant cases, més o menys el cos els hi funciona, i comença la construcció de la seva església, on va estar molts anys Catalanagas, i ara hi ha la botiga d'H&M. Això comença en el 1262. Aquesta gent, els frares del sac, són simpàtics, però al cap de pocs anys d'això, el Concili de Lió decideix que totes les ordres creades des del 1215, és a dir, que són la majoria d'aquestes ordres mendicants, que les dissol directament les que no han sigut autoritzades pel papa i les que han sigut autoritzades pel papa que tenen uns anys per deixar-ho, canviar d'ordre, ajuntar-se amb altra gent, però que vull dir, perquè n'han fet masses. Llavors els frares del sac s'han de dissoldre i hi ha frares que van deixar el convent, ja veuen que no té futur, i a la vegada, dintre d'aquesta construcció de la segona muralla, l'únic convent que queda fora d'aquesta segona muralla és el de Santa Eulàlia del Camp, que és de canonges agustinians, que està més o menys en la situació de Barcelona actual, estaria per allà a l'Arc del Triomf. És a dir, la muralla acabaria a la banda de la Ciutat Vella, d'allà del passeig Lluís Companys, i a la banda d'Arc del Triomf i cap allà ja seria una fora muralla i és allà on quedaria l'únic convent fora muralla, Santa Eulàlia del Camp. Llavors ens arriba un acord, uns necessiten trobar un altre ordre que els aculli i els de Santa Eulàlia del Camp necessiten trobar un convent dintre muralla. Llavors arriba un acord i diu, el convent serà de Santa Eulàlia del Camp i viurem tots plegats i ja serà una sola comunitat. Es fusionen i, com diu aquí, queda el residu d'això del carrer d'Espolsa-sacs, com deia abans. Això ja és de Santa Eulàlia del Camp, això està en el Menac, és la tumba d'una funerària gòtica, evidentment, d'un prior que es deia Fra Francesc Botella, mort el 1376, que és aquesta època. Ho dic perquè hi ha evidències de tot això. Llavors, al cap del temps, però al cap de bastant temps, passen quasi 100 anys, es posen a construir l'església maca, per dir-ho d'alguna manera. Vol dir que els hi va bé, que l'activitat els hi funciona, que hi ha aquesta comunitat sumada. I encarreguen l'església al Guillem Abiell, que es diu Ideen Guillemins, que era un mestre d'obres especialista en esglésies, com veieu aquí, va treballar a Sant Jaume, Sant Just i Pastor, el convent del Carme, l'església del Pi, el claustre hospital de la Santa Creu, i també en va treballar a Sicília, on va portar, com diu aquí, la volta catalana i la finestra coronela. La volta catalana és aquella volta feta amb maó, que pesa menys i que és molt clàssica. La finestra coronela
són aquestes finestres gòtiques, normalment, són finestres estretes, llargues, i que al mig hi ha una columneta molt estreta. Això és una finestra coronella. Aquest porta aquest invent a Itàlia. Aquesta església que fan aquests monjos el 1388 és el que podeu veure encara avui dia a la Rambla Catalunya, cantonada Rosselló. És aquella església, o com a mínim parts molt rellevants d'aquella església. S'hi va portar pedra a pedra. La descripció la veieu al costat, única de grans dimensions, les descripcions arquitectòniques. Després veurem alguna foto d'aquest interior i us podeu fer una idea, diguem, té alguna peculiaritat que comentarem al veure les fotografies. L'església per fora, abans, quan estava a Montsió, la fotografia de l'esquerra, que veieu alguna monja per aquí, això era l'hort de Montsió, i a la dreta la seva situació actual a la Rambla Catalunya, que encara hi és, ara és la parròquia de Sant Ramon de Penyafort. Amb el claustre passa més o menys el mateix, al cap d'un parell d'anys es comença a fer el claustre, vol dir que anaven bé. Es comença el 1391, és un dels claustres més reconeguts de Catalunya. L'única discussió està entre aquest claustre i el de Junqueres, a veure quin és més maco. Hi ha qui diu que aquest i hi ha qui diu que el de Junqueres. El de Junqueres també el van moure pedra a pedra i actualment és el que hi ha a l'Església de la Concepció al carrer Aragó. Per tant, els podeu comparar. Aquest que estava a Montsió està a Esplugues, en el convent de les monges dominiques que està a Esplugues. Vull dir, els podeu veure un i els podeu veure l'altre. Llavors podeu arribar a la conclusió quin us agrada més. Primer tenia un pis, després al segle següent li afegeixen un altre pis. Com veieu aquí, hi ha una descripció, les arcades es recolzen sobre fines i esveltes columnes amb fust polilobulat de la Bastra de Beuda, és un poble a prop de Besalú. Com veieu aquí apareix també la comparança amb Junqueres, a veure quin és més maco, però realment Junqueres el van moure uns anys abans. El claustre és aquest. El claustre, per una banda, és a l'esquerra com era allà, en l'ubicació inicial, a Montsió, i a la dreta com està ara, avui dia, a Esplugues. Sembla que no estem al 1400. Bé. Llavors, aquí hi hem de posar, al final, aquest convent acabaran les dominiques. Llavors hem de veure com traiem els monjos i posem les dominiques. Els dominics es havien inventat, els va inventar el Santo Domingo de Guzmán a Pruïll, que és un poble a prop de Carcassona, aquí al sud de França, i aquí jo voldria remarcar que els dominics, quan es van inventar, el primer convent que va fer va ser de dones. No van fer un convent el primer de dominics, sinó el van fer de dominiques. Em sembla que és rellevant en aquest moment. Quan venen a Barcelona, que no triguen gaire, triguen 10 anys en vindre a Barcelona, apareixen a Sant Domènec del Call, que és un carrer que hi ha per allà al Call, que hi ha un mosaic que ho recorda, que allà va ser la primera ubicació dels dominics a Barcelona. Quan les coses els hi comencen a anar bé, es fan un gran convent, un convent espectacular a Santa Caterina, 30 anys després, que és allà on hi ha el mercat en aquest moment. Allò era el convent, va ser un dels convents cremats en algun moment. El primer convent femení de dominiques, aquí a Barcelona, va trigar més de 100 anys. Com veieu, va ser iniciativa de la infanta Maria d'Aragó, filla de Jaume II el Just i germana d'Alfons III de Catalunya, quart d'Aragó, que van voler fer un convent sota l'advocació de Sant Pere Màrtir, que es va fundar el 1347 i que la priora va ser la Constança de Bellera, que aquesta era filla del Guillem de Bellera, que era un home de confiança del Pere el Cerimoniós i era el governador del Rosselló i de la Cerdanya, que era una família important. Aquesta infanta decideix fundar aquest convent, venen monges d'allà a Prull i venen. Llavors el que s'ha de mirar és on es posaran. Trien uns terrenys fora de muralla al costat de les drassanes, comencen a fer el convent, mentrestant les monges van canviant de pis, vull dir, per Barcelona, a diferents ubicacions, però al final, al cap de 10 anys d'obres, vull dir, es poden anar a aquest convent. Llavors es donen compte que és un convent que està en un lloc poc segur, està fora muralla, i quan ve la guerra dels dos Peres, és un Pere de Catalunya i un altre Pere de Castella. Venen barcos de Castella i bombardegen la ciutat, i llavors el convent pateix perquè està fora muralla, al costat de la platja. Decideixen que allà no és el lloc, se'n van amb uns anys a la plaça de la Gardunya. Aquí jo deia que, per recordar-ho, que aquell any diferents disposicions dels papes havien establert que les dominiques podien tenir propietats i rentes malgrat el vot de pobresa, vull dir que això que és important.
En definitiva, els convents femenins a Barcelona eren aquests en aquell moment, com veieu, el convent de Sant Pere Màrtir, que es crea el 1347, es crea només 20 anys després que el de les Clarisses de Pedralbes, que potser és més conegut perquè segueix existint. Llavors, seguint amb aquesta història, la reina Maria, que és Maria de Castella, és la dona d'Alfons el Magnànim, que és una persona amb molta empenta, que agrada llegir llibres, és una dona molt interessant d'estudiar. El seu marit, que anava a fer guerra sempre per fora, per Sicília i aquests llocs, la va anomenar lloctinent de Catalunya, que vol dir que és el rei quan el rei és fora, lloctinent. Sabeu que allà darrere de la catedral de Barcelona hi ha el Palau del Lloctinent, que és de l'arxiu de la Corona d'Aragó. Nomena lloctinent a la seva dona. Li agradava llegir llibres, que en aquesta època és realment difícil trobar gent així. I és una dona que està poc estudiada, que va convocar i presidir les Corts de Barcelona el 1421, cosa increïble, però que a vegades passen aquestes coses. El que passa que potser no hi ha qui les escrigui. Aquesta Maria Castella va fer gestions al papa Martí V, això també és propi del dinamisme que portava, per dir, miri, escolti, jo, això del convent de Santa Eulàlia del Camp, que és Montsió, que és allà on es havien ajuntat. Hi ha el convent de Santa Anna, que també és de monjos. Senyor papa, per què no els ajunta tots a Santa Anna i deixa el convent de Montsió buit i jo hi poso les dominiques, que no sé on posar-les i m'agrada molt tindre-les en un lloc maco. Convenç el papa i al final els monjos que hi havia allà a Montsió els treuen, se'n van a Santa Anna i les dominiques prenen possessió del convent de Montsió el 1423 i estaran com 450 anys en aquest convent, per tant, vull dir... Aquí també hi ha una petita descripció de la plaça Santa Anna. La plaça Santa Anna és un dels pocs llocs amples de Barcelona de l'època. Només hi ha la plaça Santa Anna i el Born, no n'hi ha més de llocs amples a la Barcelona de l'època. Però no era el portal de l'Àngel, és a dir, arribava des del carrer de l'Arts i de la Cucurulla, és a dir, des de baix de la font gòtica aquella que hi ha, arribava fins a la cantonada de Santa Anna i Condal. Però no tirava més amunt. No arribava fins a la plaça Catalunya, que hi havia la porta de la muralla, que era la porta dels Orbs, llavors. No hi havia àngel, hi havia cecs, allà demanant caritat. Allà s'estrenyia. Per tant, és un tros ample, però més curt del que seria ara el portal de l'Àngel. Allà hi vivien, com que era dels pocs llocs amples de Barcelona, moltes famílies nobles. Teniu aquí una llista, Hasta els Cardona, que era la casa feudal més important del país, I allà, com que era un dels pocs espais amples, s'hi organitzaven festes, justes, tornejos medievals, allà es feia de tot, Un exemple pot ser això, És a dir, això ve del manual de novells dels dits, que és el dietari del Consell de l'Antic Consell Barceloní, vull dir, està escrit en català de l'època, El de dalt és de 1390. I aquí el que vol dir és que va ser anomenat cavaller el fill del marquès de Santa Pau i tingueren taula de juní. Taula de juní vol dir taula una justa, taula de justes, per a ella a la plaça de Santa Anna. És a dir, per celebrar que l'havien fet cavaller, ja es van decidir a posar-se l'armadura, cavalls i apa. Una altra referència també és del 1514, que tots armats en blanc feren torneig corrent les llances grosses sense encontrar-se 6x6. Això està escrit a l'època, vull dir que és així. El convent de Montsió, canvien, quan entren les monges, diuen, en lloc d'aquest convent, com es deia, de Santa Eulàlia, no sé què, i direm Santa Maria de Montsió. Aquí hi havia unes 15 monges, juntament amb novícies i amb bones famílies, amb gent de bones famílies. El que van rebre les monges estava una mica aquesta llista, Església, claustres, cementiri, refectori, dormitori, cases, horts i altres construccions. Veurem un planell en algun moment. I funcionaven a base de les deixes de famílies benestants, els dots de les monges, els llegats que rebien i que administrava la comunitat. Hi havia gent important aquí, per tant, no sembla que els hi faltessin els diners. Activitat de les monges. Una primera cosa que van fer va ser la confraria del Roser, que això és la confraria que va inventar una alemanya a Colònia, un dominic, casualment, el Jacob Sprenger a Colònia, el 1475, que era una confraria per resar el rosari una vegada a la setmana en comunitat. Llavors això ve a Barcelona el 1488 i fan la confraria del Roser i la fan a Montsió, el convent de Montsió de les monges dominiques. Per què? Perquè ho demana el Ferran el Catòlic i la seva filla Joana la Boja. Demana Innocenci VIII, el papa els deixa fer, ells diuen que ho finançaran,
i fan aquesta cofreria. Aquesta cofredia és un lloc de cohesió social a l'època, perquè, com veieu aquí, si mires els registres de la cofredia, que hi ha els llibres de registre de l'any 1989, s'hi troben pagesos, menestrals, mercaders, militars, membres de la noblesa, eclesiàstics, homes, dones, solters, casats, vidus, etc. I que el Ferran el Catòlic s'involucrés amb això vol dir el nivell sociològic que té el convent de Montsió. Aquí hi ha una llista de les monges com han anat pujant i baixant, ho passem ràpid perquè si no és que no acabarem. No? Quan arriba el tema de la contrarreforma, que diuen, bueno, el Ferran i l'Isabel decideixen probablement intentar tenir poder a base de ser els que porten la contrarreforma a Espanya, no? Posen la Inquisició, treuen els jueus i el 1493 inicien una reforma religiosa de les monges, que diuen, bueno, la clausura s'ha de complir, els vots s'han de complir, la vida en comú ha de ser sense que les dones, les senyores riques, visquin d'una manera i els pobres visquin d'una altra dintre del convent. I, bueno, llavors ja això comença en 1493. El mateix 1493 la reina Isabel ja li envia una carta a la priora de Montsió que diu, escolti, vostè, cuidado amb la clausura, no? Vigili, posin serios, no? Les monges, que tenen la seva capacitat de reacció, es posen en contacte amb el papa i el papa al final convencen i els diu, miri, a Montsió, no sé altres, a Montsió, diu el papa Lleó X, es poden admetre senyores de bona fama. Això de la clausura estricta, no sé què, doncs, les monges, aquí hi ha un punx, no?, entre les monges i els reis catòlics. No? Al final tot això acaba amb el Concili de Trento que diu, escolti, això de la clausura és seriós, no? Per tant, s'ha de complir. El Concili de Trento té una altra cosa important, que és que va establir els registres de batejos i de funcions a l'Església Catòlica. Vull dir, existeixen registres des del Concili de Trento, no existeixen d'abans. No? Els anys centrals de Montsió, com veieu aquí, són uns anys més o menys del segle XV, són uns anys més o menys confortables. Es fa la cofreria Santa Polònia, que aquesta era advocada al Mal de Queixal, de Sant Cristòfol, patró dels Verguers. Aquí diu Veguers, no és Verguers, és els que anaven a una verga. Els consellers de la ciutat anaven amb un senyor que era un verguer que anava amb un garrot. Llavors aquests senyors que anaven amb el garrot, acompanyant les autoritats, tenien un patró que era Sant Cristòfol, i que és el que tenia una capella aquí. No? S'encarrega un retaule a Pere Serafí, que era evident lo grec, que era un pintor reconegut a l'època, es construeix un equip de l'església amb un donatiu del Carles I d'Espanya, es tanca el carrer Espolsosars, diu aquest tros que passa per el nostre convent doncs no, ja està tancat i és nostre, ja està. No? Comencen a tindre propietats en altres racons, en definitiva, doncs prosperen. No? Això aquí és una història marginal, però que té a veure quan hi ha la batalla de Lepant, que sabeu que és a finals del segle XVI, el 1571, en el Golf de Lepant, que és el que actualment es diu Golf de Corint, no? Hi ha una gran victòria del Joan d'Àustria. Llavors, per celebrar la victòria, el papa va decidir que aquell dia cada any es celebraria la festa de la Mare de Déu de la Victòria o festa del Rosari. Ara veiem que no són el mateix, això de la Victòria i el Rosari, no ens sembla, però llavors es va decidir que això era el mateix. No? Van afegir a les lletanies lauretianes, que es diuen, l'Auxilium Christianorum Ora Pro Nobis, per celebrar aquesta victòria. Llavors, Joan d'Àustria, que en el seu barco, en el seu vaixell, el nau capitana, portava una pintura de la Mare de Déu de la Victòria, per tant, del Roser, va decidir que el donaria a la cofreria del Roser més antiga de la ciutat de Barcelona. I aquesta, després de discussions amb els dominics, va resultar que era Montsió i el quadre, des de llavors, ha acompanyat a les dominiques en tots els seus canvis d'ubicació. És a dir, a Esplugues hi ha coses de la batalla de Lepant, banderoles de la nau turca, etc. Coses que si visiteu allò, doncs ho podeu veure. Aquí entrem en una època terrorífica de guerres permanents, però és la història de Catalunya, que és anar teixint i desteixint en guerres, exclaustracions, incautacions del convent, tornar-se'n a anar, és allò com el vel de Penèlope, no? De l'Odissea de l'Homer. No? Van teixint i desteixint, tornem, ens n'anem, va creixent el sentiment anticlerical en la societat, això ho veurem, una sèrie de lleis que van apareixent, per tant, és una època més o menys complexa. Comencem amb la Guerra dels Segadors, si us sembla, tots sabeu de què va, el comte Duc d'Olivares intenta establir impostos i obligacions militars als catalans com si fossin castellans, llavors el poble s'aixeca, fa ja el Corpus de Sang, hi ha la proclamació de la República Catalana sota protecció francesa,
es perd tot un tros de la Cerdanya, cau Barcelona, en fi, apareix també la pesta negra, que mata més gent que, vaja, és una cosa terrorífica, veieu les xifres aquí, 60.000 persones de 475.000. Llavors, això afecta Montsió perquè allà tenien unes relíquies de Sant Nicasi, que deien que era bon advocat contra la pesta, fan una cofradia de Sant Nicasi i van els consellers de Barcelona, els membres del Consell de Cent, van allà a fer rogatives perquè s'acabi la pesta al convent de Montsió. La Guerra dels 9 anys és una guerra que entre França i la Gran Aliança, com veieu aquí, en què comença amb una invasió francesa, però al final sempre acaba igual. El duc de Vendôme posa setge a Barcelona, bombardeja la ciutat, cauen 120 canonades per hora. Al final les monges tenen que abandonar el convent per protegir-se i més endavant els hi tornen al convent quan arriben a la pau amb el Tractat de Ryswick. Però l'urbanització de la zona de Montsió, que és això aquí dalt i que aquí ho podeu veure millor, és el que hi ha dintre el requadre blanc. Aquest requadre blanc seria, diguem, des de plaça Santana, que era llavors, que seria Portal de l'Àngel, fins carrer Amargós, a la dreta, a dalt, carrer Comdal, a baix, carrer Montsió. És a dir, com veieu aquí, es veu una miqueta això d'aquí, no sé si veieu el mouse, és l'hort que es veu. Aquí es veu un campanar d'una església, però ja estem en el món aquest atapeït de la Barcelona estreta, per dir-ho d'alguna manera. La Guerra de Successió, Carme II, no us he d'explicar la Guerra de Successió, hi ha un primer setge de Barcelona el 1706 que bombardeja la ciutat, no els hi passa res a les monges de Montsió, les de Carmelites Calçada sí, van a buscar refugi allà, desapareix el setge aquest, apareix el setge definitiu el 1714, cau una bomba, el bombardeig de nova a l'església de Montsió, les monges s'han d'anar a buscar refugi. A poc, després de l'11 de setembre, van tornar les monges. Amb el decret de nova planta sabeu que es perden de no sé drets i llibertats de Catalunya, però Montsió continua estant en un lloc d'influència a la societat i aquí poso un exemple. En aquest moment, la família d'Alòs, que ja després són els marquesos d'Alòs, però en aquella època encara no ho eren, el primogènit, Joan d'Alòs, que era un dels 16 administradors de la ciutat demanat pel duc de Berwick, que era el general, diguem, del Felip V, per dir-ho d'alguna manera, només tenia 2 filles a Montsió i una d'elles era la priora del convent. El seu germà Antoni d'Alòs, que és la línia de la que després seran marquesos d'Alòs per una sèrie de fets militars, també, que era ajudant del duc de Berwick, també tenia una filla monja a Montsió. Per tant, el duc de Berwick bombardejava la ciutat, hi entrava i no sé què, però la influència de Montsió continuava. Quan arriba la Guerra del Francès, Napoleó entra a Barcelona, quan apareix el Josep I, el Pepe Botella, tots es donen compte que aquí a Barcelona i a Espanya en general hi ha més religiosos i més convents que a França, que això és diferent. Llavors, els hi dura 4 dies, vull dir, arriben el 1808 i el 1809 ja està fent una llei que diu el que diu aquest requadre de la dreta, que, todas las órdenes regulares y monacales, mendicantes y clericales, totes, quedan suprimidas y los individuos de ellos en el término de 15 días contados desde la publicación del presente decreto deberán salir de los conventos, claustros y vestir hábitos clericales. Els dissolen, no els hi duren gaire. Les autoritats franceses van confiscar Montsió i ho feien servir de magatzem per guardar coses que prenien d'altres convents i d'altres comunitats. Al final les monges va haver-hi una resolució que se'n tenien que anar i quan torna Ferran VII els hi tornen al convent. El trienni liberal, lògicament, torna a haver-hi problemes. Hi ha el pronunciament de Riego, el 1820, en què torna, diguem, la Constitució de Cadis, del 12. Llibertat d'indústria, no obligatorietat dels gremis, visió anticlerical. S'aprova la suspensió de la companyia de Jesús i la supressió de les ordres monacals. Aquí cada 5 minuts estàvem amb això. Confiscant els patrimonis sempre, perquè no fos que no tingués algun guany tot això. Aquí veieu la disposició d'aquest requadre de la dreta, se suprimen tots els monasteris, etc. Aquí hi ha una clàusula divertida per això que diu aquí al mig, diu les disposicions, però regulaven que els religiosos que es quedessin sense convent tindrien dret a una pensió de l'Estat. Això no ho havia vist escrit mai, de dir, no, és que han tret els... Per aquí el diuen, si vostè es queda sense convent, l'Estat li paga el manteniment, suposo. Montsió va subsistir fins al maig del 1823,
que era quasi al final d'aquesta època, però al final va ser confiscat per instal·lar-hi una caserna militar. Quan el Ferran VII es torna conservador de nou, hi entren els 100.000 fills de Sant Lluís amb el duc d'Angulema, doncs se'ls torna al convent, que normalment és aquests zigazagues de la política espanyola o així. Em sembla que hi ha uns anys de calma, que poden fer algunes obres, millorar una part de les seves instal·lacions, subministrar les aigües de Montcada, en fi. Quan arriba l'evolució de la llei sàlica, sabeu que el Ferran VII, perquè pugui governar Isabel II, doncs fa la pragmàtica sanció. Bé, doncs comencen les guerres carlines, tornem a estar més... Però, de moment, al convent no li passa res. Llavors, amb això entrem a la part ja de meitat del segle XIX, que passen moltes coses, no? És a dir, inventarem el Liceu allà en aquell solar, però sabeu que una mica aquí hi ha la regència de Maria Cristina, que fa coses interessants a Maria Cristina. Aboleix la Inquisició, treu els drets dels gremis, autoritza la llibertat d'indústria, fa una llei preciosa que diu treballar pot ser honrat. Un país que ha de fer una llei per dir que treballar pot ser honrat és que tenia com a mínim un problema greu, gruixut. Fan una cursa de braus a la plaça de la Barceloneta, on ara hi ha l'edifici de Naturgy. Allà hi havia una plaça de toros, allà anava el Picasso a dibuixar toros. Surten 6 toros mansos i en lloc de carregar-se la plaça o el que havia portat els toros, la gent surt d'allà i comencen les grans bullangues. Surt d'allà i es dedica a cremar convents. No sé què té a veure, però vull dir, això ve d'una certa acumulació, suposo, d'histèria. Hi ha aquests versets que són d'aquella època. El dia de Sant Jaume de l'any 35 van a fer gran festa dintre el Torín, van sortir 6 toros d'allò més dolents i això va ser la causa de cremar els convents. Cremen aquests convents que veieu aquí a la dreta a dalt, a Mercè, Sant Francesc, Santa Mònica, Trinitat d'Escala, etc. Tot això és el que farà els solars. L'endemà de fer això cremen la fàbrica de Bonaplata, que sembla que allò és una altra cosa, és l'endemà, no? Tots aquests seran els solars en què després es podran fer coses. Un solar era a la plaça Real, un altre és al Mercat de Santa Caterina, l'altre és al Liceu, l'altre, etc. El convent de Montsió no el van cremar, però les monges, al final abandonen el convent. Això trigaran anys a tornar aquesta vegada. Algunes, amb cases que havien anat comprant pels voltants, fan un forat a la paret i des del forat de la paret de la casa del costat veuen el cort i llavors resen com si fossin, encara que no hi són. Però se'n van, no? Com veieu aquí, l'efecte de tots aquests anys en la població de religiosos i religioses d'Espanya és que del 1752 al 1835, és a dir, 80 anys, el nombre de religiosos i religioses cau a la meitat a Espanya. Em sembla que no acabarem, us ho faig més senzill perquè és que si no, no acabarem. Això hi ha tota una sèrie d'històries que van passant, és a dir, els incauten al convent, aquí apareix la Milícia Nacional, els diu, escolti, doncs, això ho incautem, no? Per tant, baixen, no? Llavors, la Milícia Nacional, aquesta història és interessant perquè el que mana la Milícia Nacional, que és el Gibert i Sans, aquest és el que es va fer la primera casa a la plaça Catalunya, al mig de la plaça, no? Tenien problemes per comprar uniformes i no tenien diners, no? Llavors s'inventen, diuen, què podem fer? Inventen fer unes representacions teatrals i una companyia d'aficionats per ensenyar cant i declamació i coses d'aquestes. Però això és l'arrel del Liceu de Barcelona. És aquí on comença, no? Fan una primera funció, ho teniu aquí explicat. Després, al cap d'uns mesos, dissolen el batalló. Voluntaris aquests, a la Milícia Nacional, era una cosa que estava establerta a la Constitució de Cadis per ajudar a defensar els valors de la Constitució de Cadis. Per tant, quan manaven els liberals i venien a la Constitució de Cadis, els cridaven, i quan manaven els conservadors i no sé què, els dissolien, no? Llavors aquí els dissolen. I ningú pensa que a Montsió es podria tornar a les monges, no? I segueixen estant allà. Llavors, se'n va a la milícia. Llavors el grup que queda diuen, escolti, els que han promogut allò diuen, no ens n'anem, aquí seguirem fent aquesta idea que tenim de fer representacions i tal. I així apareix el Liceu Filodramàtico de Montació en el 1837, que és el començament, això és el Liceu de Barcelona. Comença aquí comença la història. S'anomenen juntes, s'inauguren les càtedres, el Saló de Cent, la reina els diu que es poden dir Liceu Filarmònico Dramàtico Barcelona de Su Majestat la Reina no sé què, els hi donen, o fan la sessió
del convent de Montsió, però diu que només mentre continuïn tinguent càtedres d'ensenyament públic i gratuït, hi ha càtedres d'això que veieu aquí, d'esgrima, de declamació, del que vulgueu, però llavors ja ràpidament es donen compte que no hi caben, no? I que primer no saben com fer-ho i comencen a pensar en marxar. Apareix Espartero, bombardeja Barcelona, els entreté una estona, però al final aconsegueixen que els hi donin l'antic solar del convent dels Trinitaris de la Rambla, que és un dels que havien cremat l'any 35, i es fan allà al Liceu. Mireu aquí només la nota de dalt, que jo crec que el Liceu de Barcelona diu que era petit quan estava a Montsió, però hi cabien 600 persones, vull dir que tampoc és tan petit. Allà, mentre es van estar allà, abans d'anar a la Rambla, es van representar 487 obres diferents, comèdies, drames, sainets, tragèdies, i es van representar aquestes òperes, que són 24 òperes, que són 8 anys, passant serien 3 òperes a l'any, amb diferents representacions. La primera de la Norma de Bellini, com veieu aquí, hi ha l'estrena mundial, l'estrena a Barcelona, l'estrena a Montsió. La primera que s'estrena a Barcelona és a Montsió, abans que enlloc, és el Conte d'Essex de Mercadante de 1838. Per construir el nou Liceu es fa tot un sistema de crowdfunding, societats, que és molt interessant però que no tenim temps d'entrar-hi, però al final s'inaugura el nou Liceu a la Rambla el 4 d'abril del 1847, no fent una òpera, sinó fent aquest programa que hi ha aquí, que no és una òpera. Després es representarà la primera òpera, que va ser l'Anna Bolena de Donizetti. Va ser el primer teatre que es va enllumenar en gas i ràpidament va començar a aparèixer el conflicte amb el teatre principal, que tenia el monopoli dels teatres a Barcelona per una concessió de Felip II, per poder així finançar l'Hospital de la Santa Creu. Aquesta és una altra història molt interessant. En definitiva, del que va començar a Montsió, ara, avui, encara existeix la Fundació del Conservatori del Liceu, la Fundació del Gran Teatre del Liceu i el Cercle del Liceu. Tornem a Montsió. Montsió, aquesta d'aquí, podeu veure que a la plaça Santana, com s'enxampla, hi ha un sastreny, no? Vull dir que ja és l'urbanisme aquest. Quan el Liceu se'n va a la Rambla, les monges fan un esforç per recuperar el convent i al final aconsegueixen, mana Isabel II i els hi tornen al convent. Comencen a fer obres, comencen no sé què, però al cap de poca estona ja torna l'Espartero, apareix el Pasqual Madoz i diu que farà la desamortització, no? I que el seu convent està a la llista de la desamortització. En el 1862 ja estava a la llista de la desamortització. Llavors, el convent, això són els meravellosos planells de Barcelona del Garriga i Roca, el que se'n diuen els quarterons de Garriga i Roca. Aquest era l'arquitecte municipal i va fer el 1850 uns planells de Barcelona, un detall realment increïble, no? Va ser el que havia sigut arquitecte del Liceu i és el que va fer un pla d'Eixample que li va guanyar la mà al Cerdà i van fer el del Cerdà, que té una llarga història, el de Font Cerdà, però en parlem un altre dia. Llavors, aquí podeu veure el detall d'aquests planells, no? Veieu, això és el que era el convent de Montsió. Per l'esquerra, allà a dalt, que diu patio, és per allà on s'entrava l'església, que està a dalt. Després hi havia una entrada al convent, o entrada, diguem, a la clausura, no? El claustre. A la dreta veieu l'hort, i pel mig dues dependències, la sala capitular, i tot al voltant, diu tienda, tot eren edificis que eren de les monges que tenien els baixos llogats de botigues i els pisos llogats de lloguer. Això és el dibuix que us he ensenyat abans, perquè és d'aquesta època, i això també. Llavors, quan apareix la Gloriosa, quan hi ha la revolució que porta Isabel II a l'exili, i mana el general Serrano amb el Prim i el Figuerola, l'Abrano Figuerola, i endeguen la Constitució del 69, la Primera República, que apareix immediatament, i es prenen mesures aquí, expulsió dels jesuïtes, prohibició dels religiosos. A Barcelona, la Junta Revolucionària va crear una cosa que són els voluntaris de la llibertat. Llavors, un dia apareixen allà els voluntaris de la llibertat del coronel Targarona i li expliquen a la superiora, diu, miri, escolta, estàvem aquartelats al monestir de Junqueras. Com que hem decidit que el tiren a terra, doncs venim aquí i, per tant, vostès se'n van i nosaltres ens quedem aquí. Llavors estaran fora 6 anys. La història segueix. Al final subhasten un parell de finques, els números aquests que diu aquí del portal de l'Àngel, els subhasten per desamortització. Hi ha un dia fixat per la subhasta del convent de les monges, el 10 de juliol del 73. Al final s'apareix per aquí al mig el Josep Escrivà de Romaní, que era marquès de Monistrol, teniu aquí l'explicació, aquí dalt.
i aconsegueix parar-ho, no? Quan ve la restauració, òbviament, aquest que era el majordom o major d'Alfonso i tal, doncs aconsegueix que els hi tornin els monjos tornen, però llavors ja tenen un dictamen de tants anys, de tantes coses que han passat allà, que l'Elies Rogent els hi fa un informe de ruïna, de que, escolti, doncs això o es fa nou o hi ha un gran problema, i les monges ja pensen en marxar, no? Llavors, al final apareix l'oportunitat amb la família Martí Puig, que diu, miri, jo els hi compro tot el que vostès tenen aquí, i a canvi els hi dono diners, i més una finca que tinc que està a la Vila de Gràcia, a Rambla Catalunya, cantonada Rosselló. No? Llavors això era Gràcia. Gràcia començava al carrer Provença cap amunt, no? Que és un lloc més tranquil, etc. No? Bueno, arriben a un acord i decideixen anar-se. Les monges posen com a condició que es volen endur l'església pedra a pedra, i la claustre pedra a pedra, i la sala capitular pedra a pedra, i s'ho emporten. No? Llavors, al cap d'un temps, aconsegueixen doncs, tindre l'església feta, i és això. Això és la situació, el 1888, de Rambla Catalunya. Aquí, com podeu veure, l'església és més o menys el que hi ha ara, i el que queda, diguem, a mà dreta, que és el convent, i després a darrere hi havia el claustre, tot això, és el que ara hi ha un edifici bastant alt del Banc de Sabadell, que quan les monges se'n van es ven, perquè el bisbe Modrego diu que el convent, l'església no se la poden vendre, que ho transformarà en una parròquia, i es venen el reste, i és allà on es fa totes aquestes obres. Llavors, venen aquí, es traslladen aquí, amb la setmana tràgica, doncs, assalten els revolucionaris, a la Segona República, amb la llei de confessions i congregacions religioses, que aproven apartar les ordres religioses de l'ensenyament, torna l'anticlericalisme permanent. Quan hi ha l'aixecament del general Franco el 18 de juliol, doncs això porta desordres públics que fan que el dia 21 el convent és incendiat i cremat, i els monjos han de marxar. Com veieu aquí hi ha una descripció del que es va cremar, que és feta per la Lídia Verdier, que és una historiadora d'aquests temes del claustre de Montsió. Aquí torna el convent, es torna a transformar en caserna, aquesta vegada és de les milícies de la CNT, com a caserna militar Pi Margall, quan torna el Franco els hi tornen al convent. Doncs al final les monges aconsegueixen anar-se'n a una finca a Esplugues, que encara hi són ara, allà on estan ara, i sortir del mig de Barcelona i anar-se'n a un lloc més tranquil, on s'emporten, deixen l'església perquè el Modrego vol fer una parròquia, però s'emporten el claustre, que està a Esplugues i que es pot veure fins avui. Aquí podeu veure el dintre actual de l'església, no? Veieu que té unes capelles laterals que hi ha com un sostre intermig, que això és una peculiaritat. El pis de dalt, diguem, l'última rengla de finestralls de dalt, és afegit aquí, no hi era en la parròquia original. I el claustre, doncs això és com està a Esplugues, vull dir que està més o menys com estava. Els nous propietaris és la família Martí Puig, una família del tèxtil, que doncs han començat a sortir... No són fabricants, tenen un magatzem de teixits estrangers al carrer del Pi. Havien fet una primera inversió en l'immobiliari en una finca del carrer de la Boqueria, que és molt maca, després veurem una foto, i al final compren terrenys, fan el bescanvi amb les monges, i al final aconsegueixen el 1888 ocupar aquests terrenys. Aquest any és l'any que, com que és l'exposició universal, decideixen l'Ajuntament que enxamplen la plaça de Santa Anna, la fan ampla, no fins a la cantonada del carrer Condal, sinó fins a la plaça Catalunya. És a dir, és quan apareix el portal de l'Àngel, tal com el coneixem ara, no? Doncs està bé, no? Llavors el fill gran el primer que fa és fer-se una casa per al portal de l'Àngel 24, amb l'arquitecte Alexandre Pèric, que li fa una arrambador de rajoles al Puig i Cadafalc, que hi ha una descripció de la casa, tenim que anar de pressa, aquesta casa la teniu vista, el portal de l'Àngel existeix, està allà. En aquest primer pis vivia el propietari amb aquestes tribunes que veieu aquí, que són molt peculiars. Llavors fan un projecte d'urbanització, de dir, bueno, farem una sèrie de cases, us ho explico sobre el que es va fent. És a dir, venen terrenys, uns solars importants, és a dir, aquests solars d'aquí, que veieu aquí, aquest solar gran, això era la casa del fill gran, no sé si ho veieu. Aquest solar gran d'aquí és el que es va vendre a la Catalana al Gas, i que en parlarem després, si ens queda una mica de temps. I la resta, doncs, van fent coses, van fent cases. Què fan? Doncs primer diuen, bueno, venem els terrenys a la Catalana al Gas,
encarreguem que ens facin un magatzem a darrere, en el passatge del Patriarca, de Sant Josep, que es deia Gas del Patriarca, i com que nosaltres vivim al principal del Portal de l'Àngel, fem una passarel·la penjada del jardí del principal del Portal de l'Àngel 24 fins aquí darrere perquè puguem anar al nostre magatzem sense sortir al carrer. No? Llavors segueixen i al final el fill gran es mor, el segon fill diu ara podem fer una casa al carrer Montsió 3, no? I ho encarrega el Puig i Cadafalch. Aquesta casa, veieu aquí que el primer habitant d'aquesta casa va ser el Narcís Verdaguer i Callís i va ser la dona Francesca Bonamaison, que té un centre de cultura de Barcelona, es diu Francesca Bonamaison, que va fer de passant al Cambó. Vull dir, tot això té història a tots els racons, no? Que és aquesta casa. Aquesta casa la coneixeu com a Casa Martí o la coneixeu com els Quatre Gats, perquè aquí el Pere Romeu instal·la els Quatre Gats i, bueno, ja la història dels Quatre Gats jo crec que és prou coneguda com per ara tindre la Carpatí. És el Pere Romeu que intenta copiar el Chat Noir de París, que hi ha estat, i que doncs, és un lloc en què des d'aquest menú que va dibuixar el Picasso fins a aquesta tertúlia, que hi són tots, hi ha el Rossinyol, el Casas. Bueno, és un lloc on s'ajunten els bohemis i que agafa una fama important a la ciutat. El mateix Puig i Cadafalch li encarrega a la mateixa família que l'altra propietat que té, el carrer de la Boqueria, doncs faci una reforma en el que, doncs, estranyament, és el mateix propietari, el mateix arquitecte, el mateix contratista, la mateixa persona que fa les escultures, l'Arnau, el conegut Arnau, i els ferros, el ballarí. No? I el coronament és idèntic de les dues cases, és dir, pràcticament el Puig i Cadafalch es copia amb ell mateix, no? Per això ho he posat aquí. Això agafa categoria i aquí hi havia la font de sucursal de l'Universal, després d'això hi ha el Gran Hotel Restaurante Europa. No? Família Martí, al final, doncs, bueno, van canviant, s'emparenten amb els Carreres, amb els Argenters. Aquests acaben fusionant-se amb els Masriera i Carreres, al final acaben venent el negoci a la família Bagués. No? Però decideixen fer una casa a Montsió 5, que és la casa Carreres, que hi ha una ceràmica molt interessant, que és aquesta casa, que és a l'altre costat del passatge del Patriarca. És a dir, una banda hi ha els Quatre Gats, a l'altra banda hi ha aquesta casa. Com veieu, la ceràmica és important. És una ceràmica que és de Pujol i Baucis. Està dissenyada per Antoni Maria Gallissà, aquest dibuix de ceràmica. Pujol i Baucis eren els propietaris de la finca d'Esplugues on van anar les monges dominiques. Vull dir que hi ha tot un lligam d'històries, però que no hi podem entrar. Al final, la família Martí, en els anys 50, entra en una subhasta judicial que encara, entre les subhastes, hi entren, doncs ho veieu aquí baix, 4 cases del carrer Margós, 3 cases del carrer Condal i 2 d'Espolsa-sacs que havien sigut de les monges i que encara estan allà. El Català del Gas, la història és més coneguda. El Català del Gas és la companyia del gas de Barcelona, una companyia molt important, que ara es diu Naturgy, no? Que en aquesta època es deia Societat Catalana pel Enllumenat de Gas, i que compra aquells terrenys que us he ensenyat i que tenen una forma de T, una forma rara, i van a buscar en el Domènec Estepà que els hi faci un edifici senyorívol allà. No? Aquí és una foto quan encara no hi era l'edifici de la Catalana del Gas, que està aquí, aquí hi havia el solar, no hi era. No? Aquests edificis al costat sí que estaven fets perquè són els que va subestar la desamortització i, per tant, algú hi havia fet alguna cosa. No? Després acabaria algun d'ells comprant la Catalana del Gas. Domènec Estepà fa un projecte singular, majestuós, us l'ensenyo amb imatge, no? La façana és absolutament coneguda, l'interior, veieu aquesta entrada doncs, majestàtica, el sostre aquí no es veu, però aquest sostre el que hi ha són uns relleus amb l'escut de Catalunya i a dalt diu Català, Gas i Electricitat. Això, amb totes les reformes i tota la botiga de l'H&M, s'ha conservat perquè està protegit. Hi hem posat com una pell a sobre, no? Però la companyia creix, està... I s'hi passa 100 anys aquí, no? Aquí veieu doncs, la casa Martí és el que hi ha a l'esquerra, la casa de la Catalana del Gas és el que hi ha a la dreta, no? I aquí és el solar aquest que hi havia. També en els anys 20, per una sèrie de circumstàncies de competències, decideix fer aquesta botiga Art Deco en el portal de l'Àngel 20, que ha desaparegut, però que havia guanyat tots els premis haguts i per haver. No? Es passa del gas manufacturat al gas natural. Aquí aquestes dues cases ja eren, en aquesta època, ja eren de la Catalana del Gas a les dues, és a dir, la seu social i la del costat. No? Ara hi ha Benetton, que ja és quan hi ha Benetton. La companyia es fa gran, es fusiona amb Gas Madrid, apareix gas natural, decideix fer-se un nou edifici a la Barceloneta i, per tant, decideix vendre's l'edifici del Portal de l'Àngel, fan una subhasta per internet, s'ho queda Benetton,
Després Benetton es queda a la botiga del número 20, que és allà on està ara, que és el que m'interessava, i es ven el resta. El català de gas es va transformar en gas natural Fenosa Naturgy. Bé, llavors estem quasi acabant, no sé si ho aconseguirem, però... Llavors, quan el català de gas se'n va al nou edifici de gas natural, és el 2006, estem molt aquí ja, no? Es mira de protegir els papers, es mira de protegir els edificis, es parla amb l'Ajuntament, dient, bueno, ens n'anem, però aquest edifici està protegit, i parlo jo personalment. L'Ajuntament em diuen, bueno, una persona que és un vicepresident, no, és un membre de la Junta de l'Associació del Museu de la Ciència Tècnica, que llavors portava el patrimoni de l'Ajuntament, em diuen, bueno, està protegit la façana i l'exterior, no? I vam acabar protegint l'interior, això que veieu aquí, i això fa que el propi Mariscal, Javier Mariscal, que és el que H&M, que és al final el llogater d'això, li encarrega la decoració, diu això, diu la catalogació obliga, aquest requadre de dalt, a conciliar armoniosamente lo histórico con lo contemporáneo. És dir, d'alguna manera té una sèrie de limitacions que no li permeten destruir el que hi ha, sinó que li permeten posar-hi una pell a sobre, però que segueix havent-hi el que hi ha. Llavors, la botiga, com H&M, és això, no? Que dintre sembla una discoteca, però si us hi fixeu, es veuen els panells amb els escuts de Catalunya que hi ha aquí dalt en el sostre de l'entrada, no? I l'entrada, els fanals i això. Epíleg. Desgraciadament, el Portal de l'Àngel, que ha sigut el brogit, el centre de la ciutat, com veieu a la imatge de l'esquerra, ara és la ciutat confinada a la imatge de la dreta. Això, jo permeteu-me que faci un record obligat a la lluita i a l'esperança que tenim, no? Del brogit hem passat al silenci a la ciutat. Espero que en podem sortir, ho desitjo d'una manera important. Bueno, aquí us ensenyo ara el que hem explicat. Perdó, a veure, és que això ho tenia que fer d'una altra manera. No tinc paciència per fer-ho. Queda una transparència, Em sembla que queden 2 minuts, Vale. Cap problema. Això és més o menys el que hem vist. Veieu que primer hi havia una església on glaços s'han anat, després apareix la desamortització en unes cases, el català de gas en unes altres cases, la casa Martí, els Quatre Gats, el casa Carreras, el magatzem, el pastoral de casa Martí, i això del carrer Margós, carrer Espolsona, carrer Gondal, són cases que eren de les monges que van passar a la família Martí i que aquesta, bueno, al final, amb aquella subhasta judicial van anar a subhasta, no? Hem parlat de tot això, per tant, aquesta zona l'hem trepitjada bastant, jo crec que ho hem explicat bastant. Llavors jo, per acabar, jo només dir-vos que, bueno, al llarg d'aquest treball hem vist com uns camps fora muralla a l'any 1000 van començar a ser habitats i urbanitzats. Hem vist passar de diferents personatges, molts, els frares del Sac, els canonges agustinians, Santa Eulàlia del Camp, els dominiques, la Milícia Nacional, Liceu, els voluntaris de la llibertat, la desamortització, la família Martí Puig, el català de Gats, finalment Benetton i H&M. I jo em sembla que tothom hi ha deixat petjada, no? D'alguna manera. Hem vist espais únics i rellevants, com un convent durant molts anys, més de 300-400 anys, amb una església i un claustre que encara es poden veure casualment a la Rambla de Catalunya i Esplugues. Les cases de la família Martí que encara es poden veure per dalt l'Àngel 24 de Montsió 3 i la casa Carrers de Montsió 5. I els edificis del gas que segueixen allà al portal de l'Àngel. També construccions gòtiques com l'església de Guillem Abiell i modernistes, algunes molt importants, Puig i Cadafal, Domènec Estapà, tot un patrimoni que es conserva i es pot veure. El patrimoni es conserva gràcies a l'interès i l'esforç en temps antics de les monges dominiques, de protegir les parts principals del seu convent i endur-se-les amb elles en els seus moviments pel territori. I l'època moderna per la catalogació, preservació i inquietuds de persones i experts en no fer malbé l'herència patrimonial del passat de la ciutat. No és tan senzill trobar un tros de Barcelona del que es pugui reconstruir la història amb aquesta precisió i amb aquests elements arquitectònics rellevants, preservats i existents. Gràcies. Bueno, hem complert l'horari, em sembla. Sí, tant. Llavors, Gràcies. si us sembla, deixo de compartir pantalla, a veure si ens veurem més bé. I obro el xat i miro si algú ha fet una pregunta. A veure. Gràcies, Pere, per la teva intervenció. Bueno. Ha estat molt clarificadora i no és fàcil en una hora fer un compendi de 1000 anys. Et felicito.
Bueno, no... Ha sigut divertit, no? Jo m'ho he passat molt Bueno, bé. ha sigut molt interessant, divertit, però molt Passa que hi ha un interessant. moment que et dones compte que et faltarà temps i comences a córrer, no? Jo em Bueno. sembla que no hi ha cap pregunta, no ho sé. Bueno, jo havia escrit una cosa, però com que sóc negada per tot això de la informàtica, havia escrit que una aportació que en els anys 50, quan es va traslladar pedra a pedra al claustre de les monges de Montession a Esplugues, Sí, l'industrial Joan Torres Puig, del Poble Nou de Can Torres dels Ferros, això és la teva família, no? sí, és el que va pagar el trasllat, i l'Armando Mas, que era l'arquitecte, com has Sí, posat, doncs va pagar el trasllat allà, perquè tenia una monja de clausura, que era parenta d'ell, i llavors va traslladar això. Era una petita aportació. sí, Ja a està. veure, jo crec que hi ha moltes històries col·laterals amb aquesta història, no? Perquè estàs una mica al vell mig de tots els lius, no? Però és molt interessant veure que hi ha èpoques en què cada 3 dies hi ha una guerra, no? Vull dir, i que quan arriba la guerra, doncs, uns fan fora amb uns i venen uns altres, no? És dir, sabeu, al segle XIX, per exemple, a l'Ajuntament de Barcelona, el senyor que feia d'alcalde tenia una duració estadística de 9 mesos. És a dir, tot el segle XIX, 100 anys, si divideixes el número d'anys pel número d'alcaldes, els hi toca 9 mesos de mandat. Qual vol dir que n'hi havia que estaven 15 dies, no? O sigui, realment hi ha una manera de funcionar molt bèstia, no? Vull dir, moltes... Llavors, quan estàs al mig d'aquest liu, que és el que els hi passa a les monges de Montsió durant molts anys, no? Doncs van rebent de tots els cantons, no? I, bueno, van tirant, no? Però no és fàcil trobar un lloc en què, per casualitat, el que hi ha hagut hi és, no? Aquí hi ha Bueno, una pregunta sí. d'Albert Penya que deia si es podrà accedir a el que has presentat, a aquests documents. Això Bueno, s'ha gravat, o sigui que això es sí, penjarà. sí. Bueno, jo no tinc cap problema, jo us puc fer que es pengin a la web de l'associació del museu, no? O que es reparteixi, vaja, el que vulgueu. S'ha gravat, això, vull dir que jo suposo que això en uns dies pues, podrà tindre el vídeo penjat a la web de l'associació del museu. Aquí hi havia en Joaquim que preguntava quants monestirs queden. Quants monestirs queden? Bueno, n'hi ha un grapado, que passa que se n'han anat anant del centre de la ciutat, és dir, per exemple, el monestir més vell de Barcelona, que és Sant Pere de les Puelles, que és de l'any 800 o 900, no està allà on estava Sant Pere de les Puelles, allà on hi va lluitar l'Almanzor per dominar les monges benedictines aquelles, sinó que està doncs, al carrer Anglí, no? Una mica més amunt del passeig de la Bona Nova. I així, vull dir, pots anar buscant convents i els vas trobant, n'hi ha que han desaparegut, lògicament, però els vas trobant, doncs, bueno, s'han anat repartint. Les teresianes que estaven allà on està la Diputació, allò, el Convent de les Teresianes, van estar mirant de comprar els edificis de les monges d'allà a Rambla Catalunya quan se'n volien anar, però després al final se'n van anar al carrer Ganduixer. Però allà on estava, el Ganduixer estan, però allà on estaven hi ha la Diputació i no hi ha monges. És a dir, hi ha hagut canvis, però no tinc un inventari avui dia de quants queden, no? Vull dir, no. No, Però hi ha un moment a però Barcelona que mires el Planell i només veus que convents, no? Vull dir, això sí, sí que és ell veritat. precisa, l'Agustí precisa la Barcelona antiga. Bueno, quants convents hi havia a la Barcelona antiga? És que Sí, no sé. quants queden? Quants queden avui Quants dia? queden? Sí. No sé, plens de monges o de capellans, jo crec que pocs, no? Pocs, perquè és que no... Primer que hi ha un problema de tipus demogràfic, no? És a dir, el número de monges i monjos va baixant progressivament, no? Per tant, doncs, hi ha convents que hi havia 25 monges i que en queden dues que tenen més de 90 anys. Això és així. I també ordres religioses que tenien moltes coses, doncs, la gent, les edats mitges van pujant, llavors es van ajuntant, doncs, és difícil. No t'ho sabria dir, però vull dir, això es pot buscar. Si busques a internet una cosa que es diu, em sembla que es diu Monestirs de Barcelona o de Catalunya, hi surten tots. I està ben feta, eh? Hi ha fotos, històries i pots buscar les ubicacions, no? I la història fins avui, no?
monestirs de Catalunya, potser es diu, no me'n recordo, però vaja, si poses la paraula monestirs els trobaràs. Què, alguna cosa més? És que veig tants amics aquí a la pantalla. Bueno, jo, si us sembla, ho deixem aquí, si no hi ha res més coses. Jo m'ho he passat molt bé. Vull dir que espero que vosaltres no us hagueu avorrit del tot. El tema a mi em semblava que era molt interessant, perquè òbviament aquí normalment parlem de patrimoni industrial. Això no és patrimoni industrial, però això és patrimoni. Al final és dir, bueno, el patrimoni ens ajuda a conèixer el que hem estat i el que hem fet i el que no hem fet i a buscar detalls que ens permeten conèixer millor la realitat de les coses, no? Llavors, clar, fent recerca averigues moltes coses i fas moltes connexions que si no et mires les coses doncs no t'enteres, no? Vull dir, és així. Sí, però Pere, fixa-t'hi que aquest és patrimoni, d'acord, 1000 anys hem fet una projecció de 1000 anys, però el que va començar amb una base molt religiosa i han passat totes les vicissituds, al final va acabar per instal·lar-se a Catalana de Gas. És a dir, que Catalana de Gas és una indústria, és un cervell, perquè allà estava la seu principal. Sí, allà hi havia el domicili social, sí, sí. Això, i tots els arxius i tot el que hi havia allà, jo els havia visitat. I tot allò era molt interessant. No, però vull dir, a veure, el que passa que és allò que dius, bueno, avui dia diuen, els que hi entenen, que per preservar el patrimoni antic el que s'ha de fer és trobar nous usos d'aquest patrimoni. És a dir, abans una casa vella la tiraven. Avui dia, si tu trobes, no sé, la fàbrica, doncs, no sé, del Fàbric Coats, doncs el que miren és donar-hi uns equipaments, una cosa que serveixi, doncs, per continuar conservant aquella estructura, encara que sigui, doncs, amb una utilització diferent. És a dir, hi ha antigues fàbriques que s'han transformat en biblioteques, etc. No? I jo crec que és la manera de preservar patrimoni, no? D'intentar trobar usos que permetin que les estructures es mantinguin, per tant, la història reflexada allà es pugui mantenir, pugui ser conscient que existeix, que ha existit, i a la vegada doncs, tinguin vida, no? Sí, sí. Hi ha un edifici molt maco, però buit sempre, i que va caient perquè ningú es preocupa del manteniment de l'edifici, doncs tampoc serveix per gaire cosa, no? Però, bueno, si vosaltres n'hi ha alguns que esteu preocupats pel patrimoni o pel patrimoni industrial, us podeu fer socis de l'Associació del Museu de la Ciència i la Tècnica. Deixeu-me que aprofiti i us faci propaganda, que és barat i fan coses molt interessants. Algú estava dient que potser es podria fer, quan ens ho permeti a Covid, una visita física a la seu de Portal de l'Àngel. Encara que hi hagi l'H&M, però bueno... Bueno, ara sí, s'ha de parlar amb H&M. No sé si encara existeix o no. El Portal de l'Àngel, en aquest moment, el que hi ha és el que era el Portal de l'Àngel 20, és a dir, la casa de més avall, hi ha la botiga de Benetton. I a la 22, que és allà l'edifici més maco, l'edifici social, hi ha la botiga d'H&M. Aquella botiga d'H&M són els baixos i 4 pisos. O sigui, és una botiga que té 2.500 metres quadrats. A dalt de tot hi ha apartaments de luxe, que s'hi entra per una de cantó, no? És a dir, hi ha un cert aprofitament diferent de diferents parts de l'edifici, però vaja, jo suposo que si es parla amb la gent que porti la comunicació o el que sigui d'H&M es deu poder veure, no? Perquè si entres a la sala del Consell, per exemple, no, la zona noble, que és, diguem, la balconada principal del primer pis, no?, al mig, doncs continua havent-hi els armaris que hi havia a les parets, a la marqueteria, un parquet de marqueteria increïble, una falsa xumanera, allà hi havia una xumanera que semblava que era i no era, però que feia maco, no? Bueno, continua sent, perquè això no ho han pogut destruir, perquè està protegit en aquest moment, no? Vull dir, no, això suposo que, vull dir, a les monges d'Esplugues es fan visites, també, no? És a dir, es pot... Tot aquest patrimoni... Bueno, les monges d'Esplugues són de... Hi ha un dia a la setmana o un dia al mes que es pot visitar, perquè com que continuen sent de clausura, doncs llavors sí, un dia al mes o així... Això, si es parla amb les monges, suposo que no hi ha un problema especial, no? Si no es parla amb el grup d'estudis d'Esplugues, que hi ha un grup que han publicat alguna cosa sobre aquesta... que segur que això es pot arreglar, eh? Sí, que ara amb la situació de Covid no es pot fer res, vaja, no és possible, no? Bueno, ho posarem en cartera, això. Sí, això, bueno, si acabem amb tota aquesta història, no? Bueno, doncs, escolta... Moltes gràcies per tot.
I a tots vosaltres per la vostra assistència i fins la propera. Vinga. Au, a reveure. Gràcies.